del estat d'alarma, del confinament domiciliari activat el 15 de març, deia Alexis, per a 15 dies, però és que a partir del 30 de març la cosa es complica. Arribem al confinament més dur, el confinament més hermètic que hem viscut, i en aquest moment, us recordaran, 2 setmanes de durada, només podien eixir al carrer a treballar aquells que desenvolupaven les activitats essencials. Les tenim representades al plató del costat. Amparo Fernández. Sí, eren i són treballs essencials, Marta, treballs imprescindibles i sobretot durant la pandèmia, especialment en aquests moments als que al·ludies, els moments més durs es van convertir en més que necessaris. Mentre la ciutadania ens tancàvem a casa, ells i elles havien d'eixir a un carrer que estava, disculpen, ple d'incerteses. Avui els preguntem així en directe per aquestes jornades tan apocalíptiques, podríem dir d'alguna manera. Anem a passar a presentar-los en directe. Tenim amb nosaltres, bona nit, a Fernando Durà. Eres llaurador i membre de la Unió. Gràcies per estar ací amb nosaltres. Fernando, un altre dels sectors que, per comptes de parar, va haver de redoblar els esforços per no acabar amb aquest abastiment i d'estar a punt per a la gent, va ser el del camp. Com aguanta un sector ja ferit per si mateixa? Com aguanta aquesta embestida d'un virus que, per exemple, no permet el contacte i se m'ocorre, no sé, anar en colla a treballar o en les cooperatives? Com vau superar aquestes traves per poder eixir endavant? Sí, al final nosaltres el que fèrem va ser continuar fent el que fem dia a dia, no teníem altra opció que seguir treballant i al final els aliments havien de portar-los a les prestatgeries dels supermercats. En temes de colles sí que aconseguirem poquetes mascaretes que havíem d'anar netejant tots els dies pràcticament en casa per a poder reutilitzar-les perquè no se'ns va dotar de ningun tipus d'EPI i tinguem que aconseguir-lo d'on vam poder, tirar en mà de reserves que teníem. Per exemple, mascaretes que utilitzàvem per a pulveritzar, les reutilitzàvem per a treballar després, intentar mantenir el mínim contacte i, en fi, així tots els dies a continuar fent la nostra feina perquè no faltaran els aliments als supermercats i als mercats. Els llauradors teniu clar que això no anava a passar, el deixar de s'abastir d'alguna manera, no? Sí, sí, per supost. Alguns tingueren problemes. Se sentireu essencials en aquest sentit. Sí, perquè és que, clar, érem els únics que podíem manejar-nos més o menys en total impunitat per tots els llocs on havíem d'anar. I tinguérem alguns problemetes perquè tancaren mercats d'abastiment locals on molts dels nostres llauradors anaven a vendre els seus productes. Aixos mercats de proximitat que funcionen en molts pobles. Correcte, sí, el típic mercat del poble d'un dia a la setmana en cada poble, llavors haurem de reinventar-nos un poc intentant anar a altres llocs. I a més, les complicacions de la producció agrícola també se suma a aquest salt tecnològic que han de fer els llauradors, aquestes reunions online, per exemple, aquestes videoconferències, com se porta aquesta situació que encara avui està en marxa? Al final nosaltres estem molt acostumbrats a quedar tots, veurem-nos, després de cada reunió o ens juntem sopant o que també hi ha moltes propostes dins d'aixòs sopars o d'aixòs dinars i ara s'han canviat un poc i entonces en comptes de reunir-nos per a fer xerrades o per a fer informació de cara als llauradors hem de fer videoconferències i webinars que s'ha ficat tan de mà la paraula que molta gent ha tingut que, inclús des del mòbil mateix, acostumar-se a utilitzar-ho i gastar-ho. Heu hagut d'adaptar aquest vocabulari. Als quatre vos pregunté quina ha sigut la part més complicada des del vostre sector professional a l'hora de fer-li front a aquesta pandèmia. Fernando, per exemple. Nosaltres, ja t'he dit, conforme he dit antes, el primer va ser per a nosaltres mateixos i per als nostres treballadors trobar aquests EPIs tan necessaris en aquest moment. Després, el tema un poc la burocràcia, ens haguem d'adaptar també al tema d'una cosa tan simple com la firma digital que ningú tenia en aquesta època i ens anaven a fer molta falta per a fer les nostres gestions del dia a dia, per als treballadors inclús buscar eixa fulla del Real Decret que ficava com podien accedir als llocs de treball per a justificar que podien desplaçar-se, perquè a més inclús ens desplaçàvem d'un poble a l'altre. Això ha sigut una de les coses més complicades per el desconeixement. Però també heu tingut aquesta vessant solidària que sé que vos feu referència, no? Els llauradors que eixireu al carrer en moltes ocasions. Des del primer moment ens oferirem a tots els ajuntaments de la Comunitat Valenciana i diguérem que els nostres equips de pulveritzar estaven a disposició dels ajuntaments per a desinfectar on no poguessin arribar, per exemple, la UME, que no podia arribar a tots els llocs. Llavors, tots els pobles que teníem llauradors, els nostres atomitzadors, eixíem en alguns pobles un dia a la setmana, en altres tots els dies a la setmana, eixien a desinfectar totes les nits, quan ja no es podia estar pel carrer,
tots els pobles per a poder, per a poder intentar paliar un poc. El camp esta... sempre a missa humilitat, no? Sí, i a missa sempre, servei, sempre, no? Des de primera hora ficàrem a disposició i la veritat que era calorós passar per les... Per les clar, tots estaven en casa, passàvem pels carrers, la gent deixava els balcons a aplaudir. Sí. També vos heu endut i s'ho aplaudim. Inclús en algun carrer va ser graciós perquè ens baixaren en una bolsa de plàstic tres cervesetes perquè ens feren quan acabaren de treballar. Vull dir, va ser graciós i a la volta va ser... Mira, estan aplaudint-nos i estan regalant-nos això per donar-nos les gràcies. Lorena, tu també...